enginyera, inventa els tendals que generen energia. Anna Rodes, enginyera a IDEX, ha desenvolupat un teixit capaç de produir electricitat aprofitant la radiació solar. El seu projecte integra cèl·lules fotovoltaiques en teixits per aprofitar al màxim l'energia solar. Dit d'una altra manera, aquesta enginyera industrial ha desenvolupat un tendal capaç de generar energia d'una forma sostenible que s'adapta a dissenys tant corbs com plans, que es transporta amb facilitat i suporta les condicions climàtiques abaratint a més els costos. El projecte de Rodes aposta pels panells de pel·lícula fina que són flexibles, lleugers i semitransparents. El prototip s'ha fet a escala d'una estructura tèxtil tibada capaç d'alimentar tot un sistema d'enllumenat LED i carregar el mòbil. Rodes creu que el seu sistema serà adequat per a aquells productes que no tenen fàcil accés a una xarxa elèctrica i l'ús implica una exposició duradora al sol, des de l'agricultura a la impressió digital. La Xina modificarà el seu clima. En un comunicat oficial de l'Estat, la Xina ha revelat que està treballant en un pla per expandir de manera considerable el programa experimental de modificació meteorològica que ja s'està utilitzant de manera molt local. Amb l'ampliació del pla, volen cobrir una àrea de 5,5 milions de quilòmetres quadrats que representa gairebé el 60% del territori. Aquest pla consisteix bàsicament en provocar pluges i nevades i suprimir les pedregades. El seu funcionament és relativament senzill. S'injecta de manera artificial iodur de plata als núvols. Quan aquests arriben a un nivell òptim d'humitat, augmenta la seva condensació i descarreguen en forma de pluja, aconseguint així precipitacions provocades. L'anunci del pla ha generat polèmica entre els països veïns com la Índia, però la Xina defensa la realització d'aquestes pràctiques assegurant que controlaran les següents situacions: l'estimació de desastres com sequeres i pedregades, treballs relacionats amb àrees de producció agrícola, plans de treball normalitzats per a regions que necessiten protecció i restauració ecològica i resposta d'emergència per fer front a incendis forestals o altes temperatures. Catalunya supera la mitjana europea en projectes d'intel·ligència artificial. Catalunya concentra 228 projectes d'intel·ligència artificial en el marc del programa Horitzó 2020 de la Unió Europea, l'instrument de referència de la Unió Europea per a l'impuls de l'R+D+I, on presenta un grau d'especialització en aquesta tecnologia superior a la mitjana europea, d'acord amb l'informe Anàlisi de l'especialització en intel·ligència artificial a Catalunya. L'estudi s'ha desenvolupat mitjançant una metodologia innovadora aplicant tècniques d'intel·ligència artificial per a la identificació automàtica de projectes a partir d'un vocabulari de més de 600 paraules que defineix l'àmbit d'anàlisi i el cuidatge de tota la base de dades de projectes de l'AC 2020 i de la RIS3CAT. Tal com ho reflecteix l'informe, els 228 projectes especialitzats en intel·ligència artificial en el marc Horitzó 2020 situen Catalunya en el tercer lloc en el rànquing de regions europees dins d'aquest programa, on l'11,3% dels projectes tenen algun soci de Catalunya. També s'identifiquen 45 projectes de l'àmbit de la intel·ligència artificial dins dels 683 projectes de la RIS3CAT analitzats. El món digital, el tercer gran contaminant de la Terra. El món digital contamina i molt. Segons Javier Echeverría, catedràtic de Filosofia i Lògica de la Universitat del País Basc, especialitzat en la relació entre tecnologies de la informació i societat, hi ha la creença popular que el núvol és immaterial i que no té cap cost pel planeta.
però abans al contrari, YouTube, que pertany a Google, és la major empresa consumidora d'electricitat del món amb la contaminació que d'aquí se'n desprèn. De fet, el núvol no seria el núvol sense els centres de dades repartits per tot el món, que amagatzemen els programes i dades dels milions d'usuaris a la xarxa. Però més enllà dels data centers, Greenpeace, agafant com a referència el conjunt dels sectors de les tecnologies de la informació, detallava el 2017 que amb les dades de l'any 2012 al 2014, el consum del conjunt de les companyies, si fossin un país, seria el tercer major a nivell global, no gaire lluny de Xina i Estats Units. Actualment, el tràfic de dades s'ha disparat i aquest augment té una derivada immediata sobre el consum elèctric. I així ho continuarà fent en els propers anys. Si el 2050 necessitem, com així sembla, més espai, més servidors de YouTube i més de tot amb el desplegament del 5G i la Internet de les coses, que implicarà la connexió de milions de nous aparells, què passarà? El malson ambiental continuarà si no es posen mesures i no s'estableixen energies renovables per a tals efectes.